l'aprovació final. Heu vist que a l'Illa del Teatre s'ha fet ja la connexió i esperem en breu poder obrir el camí que connecti el camí el carrer del Dolors amb el Firal. Això sí que en breu es podrà utilitzar i s'ha fet ja l'entrada del pàrquing i per tant ja s'està avançant en intentar urbanitzar aquest espai de l'Illa del Teatre. Però de moment el més important que era connectar els dos espais, això en breu s'obrirà. Que era també una demanda molt important. En breu s'obrirà. No sé si a mi ens hagués agradat que hagués estat per Sant Lluc no estarà, però jo crec que en les properes setmanes això estarà obert perquè ja queda molt poquet.